El passat divendres 9 d'octubre, la comissària europea de protecció al consumidor, Magdalena Kuneva, va inaugurar el nou curs 2009-2010 de l'Escola del Consum de Catalunya, juntament amb el director de l'Agència Catalana de Consum. La Comissió Europea ha quedat gratament sorpresa de veure com una agència que no té nivell estatal actua amb força, amb contundència i amb mitjans com algunes de les que hi ha a nivell europeu. I ha vist de primera mà que hi ha agències, en aquest cas la catalana, que poden intervenir al mateix nivell que una agència sueca de consum. Des del 2003 han passat per l'Escola del Consum de Catalunya més de 60.000 escolars, tant pels tallers itinerants com per la seu de Barcelona. Amb l'Escola del Consum s'ofereix als alumnes la possibilitat de desenvolupar un consum crític, amb reflexió, per decidir lliurement què comprar, més enllà del típic consum compulsiu només influït pels anuncis i la pressió de les marques.